Sisplau, em pot ajudar? És que hi ha una paraula que no trobo enlloc, ni en enciclopèdies ni en diccionaris. I quina paraula és? Firduki. I què vol dir? Aquesta és la qüestió. M'interessaria de saber-ho. Però per què, filla meva? No vols dir que ja compteu amb prou paraules per tenir-vos ocupats? Sempre ens en queden de penjades. Voldria expressar alguna cosa, que tinc la sensació que només podré explicar ben bé servint-me de Firduki. Que vols ser escriptora, tu? Sí, és la meva passió. I et sembla que depens d'aquesta paraula? Per ara, sí. Vols un consell? Doncs mira, jo et diria que si t'apassiona la feina d'explicar coses als altres, de primer busquis els conceptes i després ja buscaràs les paraules. Sempre hi seràs a temps si els diccionaris et coixegen. Si ho fas al revés, corres el perill d'ennuegar-te, filla meva. Ai, noia. Oi que m'entens? Firduki? Esclar, aquesta paraula serveix per explicar tot allò inexplicable. Firduki, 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 Firduki. Aquest cavaller de cartes espanyoles, que desgrat de la seva aparença cerimoniosa i encarcarada era un sentimental, es va sentir encisat ben aviat per les gràcies de les dames i es va enamorar d'aquelles dues meitats de senyoreta amb una mena d'amor tan sincer com el que pugui sentir un home noble per a una dona dreta i feta. I les dames el trobaven tan valent i se sentien tan segures a prop seu que també se'n van enamorar posant-hi cada una al seu cor, com en una empresa comuna. I tots tres eren feliços. I vet aquí, que un dia arribaren en una població als afores de la qual hi havia acampat un gran circ, que estenia la seva closca de lona sobre una extensió de terra considerable. Els tres personatges conservaven encara la innata prudència que els feia evitar la proximitat de la gent, però el circ els va traure poderosament i els va semblar que, estant amatents, podrien tafanejar quina mena de cosa era sense exposar-se a cap risc. L'Espol saluda la seva tia, besant-li la mà i comença la relació sense preàmbuls. Inútil! Un home ha de ser un home i fora! Què? Voldràs durar així? La vida s'ha d'orejar i si la vas portant encofornada t'apagaràs com un ble curt sense pena ni glòria. Treu-te la vena! Treu-te la vena! Un raig de llum produeix un reflex rar en els ulls de la dama i l'Espol coneix el primer miratge. I resulta que la botànica amiga meva tenia raó, perquè el cactus no tan sols no es va estancar, sinó que hauria pogut jurar que millorava lentament. Durava a la seva manera quieta, sense brugit, sense donar cap molèstia. I també, cal dir-ho, sense que em fes gaire companyia. I donant al seu torn la impressió que no em necessitava per a res. Són molt especials, Ai. La mamilària, si és que de debò es deia així, va durar més que aquell amor al qual m'he referit abans i que jo creia etern a causa de les promeses intercanviades. I no me'l va substituir pas, ni de bon tros, amb tots els inconvenients, perquè a vegades també punxava. Jo m'estimava molt més el Pere que no pas aquell bocí de paisatge desèrtic, que no s'esforçava gens a fer-se simpàtic. Amb el cactus tot ho havia de posar jo, i en canvi amb el Pere anàvem a mitges. Ho dic perquè a qui convingui i m'escolti es posi en guàrdia a l'hora de repartir atencions entre productes naturals.
Vengo de parte de un amigo de vos que vive en Buenos Aires. Estoy acá de visita de negocios y vuestro amigo me encarga que os diga que él, su señora y sus hijas están bien. El vaig fer entrar a oferir-li seient. Era una persona molt polida, d'una correcció que portava com un pes. Els seus vestits denotaven una preocupació a favor de l'elegància. S'assegué sense fer-se ni una sola arruga. Estareu molts dies en aquesta ciutat? No, marcho mañana por la mañana en el avión de las 6. Era tímid. Per tal d'ajudar-lo a lligar la conversa, el vaig convidar a beure i el licor el desencongí. Comença a explicar-me coses d'una dama coneguda seva, víctima d'un mal matrimoni amb un militar, i de sobte, com si aquesta circumstància l'hagués allunyat del tema central per una associació d'idees, em preguntà. A propósito, ¿podés decirme si sería posible hallar acá municiones del calibre 6.35? Jo no tenia ganes de mostrar sorpresa davant d'un foraster, i li vaig dir que sí, que segurament en trobaria. I perquè veiés que no em deixava impressionar, li vaig preguntar si usava armes de foc. Sí, se trata de una preocupación de tipo puramente personal. Posee una pistola automática que es una auténtica joya. Llavors, es tragué de l'infern de l'americana una arma de fantasia, niquelada i amb aplicacions de nacre. A mi les armes m'han agradat sempre, però les d'aquest model no les puc sofrir. Amb tot, per cortesia, vaig demanar-li que me la deixés veure. Va allargar-me-la, la vaig agafar fent pinça amb els dits. Era una pistola repugnant, que molestava com un objecte d'art per decorar pianos. La tenia en el palmell de la mà, cercant paraules per dir que m'agradava quan la pistola es va disparar. El senyor va fer un hep feble i es portà les mans a l'estómac. Dispenseu, què us ha tocat? De lleno. No s'espanti, que no serà res. Estiris aquí la cadira. A veure. No cal pas que perdem la serenitat. Ell mateix es descordà la roba i em va mostrar un foradet damunt la pell com la picadura d'un insecte gran. Us fa mal? No sé, me encuentro mal. Em va semblar que devia tractar-se d'una d'aquestes persones fleumes i per tal de tranquil·litzar-lo li vaig pintar la ferida amb ioda i obligant-lo després a prendre una aspirina. Apa, i ara descanseu una mica, i cap a casa que hi falta gent, per tal de ficar-vos d'hora al llit. I demà us sentireu com nou i podreu retornar a Argentina com si no hagués passat res. Me parece que no volveré más a la Argentina. Vinga, home, vinga, encara em faríeu enfadar. Si vos mateix us sugestioneu, acabareu per trobar-vos malament de debò. Siento mucho las molestias que le estoy ocasionando. De verdad lo siento. Quizás convendría avisar a un médico. No, home, no. Es riuria de nosaltres. És un àngel de modé. Exactament. Un àngel de procedència evangèlica i d'inspiració americana. Però per què ell, tan vinculat a les vores del Mediterrani, havia de tenir relacions amb un àngel d'aparença publicitària i ultramarina? No en podia dir res ni sabia explicar-s'ho. Per altra banda, coneixia molt bé el contingut del maletí de pell vermella. En realitat, el maletí contenia les futures conseqüències de les accions que projectava. I com que les accions eren dolentes, sempre que mereixien l'atenció d'aquell personatge tan objectiu, físicament parlant, els resultats eren també dolents. Tem, doncs, el maletí i per virtut seva, sent un gran respecte per l'àngel, fins al punt que ell, que es diu de tu amb tothom sense distinció de jerarquies, s'adreça a l'àngel tractant-lo de vostè. Segui. La figura s'asseu i en el moment de fer-ho, la túnica blanca li cruix com el gebre en ésser trepitjat. Es posa el maletí damunt els genolls perquè es vegi bé i comença a gronxar-se lentament, mentre amb el dit estirat reprèn una filípica que l'altre se sap de memòria. No anem bé, Depa.
Ja veus quina vida has portat i de què t'ha servit. Estàs a punt d'entrar en la vellesa i ets pobre. Oh, i el que és aquest llindar de l'ancianitat, no hi arribaràs pas. El mal torna sempre al lloc d'on ha sortit, com les processons, les bromes i aquella coneguda arma australiana. Fins ara t'has escapat per miracle i encara mitges, perquè estàs congriant damunt teu tot d'elements que acabaran per destruir-te. L'al·lusió a la seva pobresa el torba més que no pas l'anunci d'un perill. Instintivament, tapa amb el cobrellit un tros de matalàs esquinçat per on s'escapen uns quants flocs de borra. En un intent desesperat per mostrar-se pròsper, ofereix. Vol veure alguna cosa? Ja sap que aquell hoste no prendrà res i s'avergonyeix tardívolament de la seva beneiteria. L'Àngel, com és natural, mou novament el cap per negar i els cabells de la romana branden com el serrell d'un riquíssim domàs de seda. El respecte que l'inspira el seu visitant no ha exclòs en cap cas una mena d'urc que l'obliga a enfrontar-s'hi i es posa a esmolar l'esfollador d'or de Toledo. La vocació, quan se sent fortament, exerceix un gran domini i, per altra banda, ell no ha estat mai covard. S'ha proposat matar la vella i ho farà, a desgrat del seny que respiren les paraules de l'Àngel. Vaig comprendre de seguida que es tractava d'una dama russa. Veniu per les mans, oi? Sí, efectivament, senyora. Però això no em jutgéssiu pas un indiscret. No, esteu en el vostre dret. Si volguéssiu entrar a casa meva, em faríeu gran honor. Vaig accedir. En tenir-la a prop, mentre caminàvem per un llarg corredor, li vaig dir: podeu suposar que he vingut aquí mogut per la curiositat. M'estava plàcidament a casa meva i, sense més ni més, el moviment de les mans de la vostra galeria ha vingut a trencar el fil de les meves habituds. Em fa l'efecte que tinc dret a demanar una explicació del fenomen. Efectivament, teniu aquest dret. No he pensat pas escamotejar-vos-el. Si voleu seguir-me fins a la galeria, us contaré quelcom que us interessa molt més que no sospiteu. Miri, si disparo de mala fe i li toco el nervi, la sentida pot ser brutal. Hi ha fiblades pitjors que la mort mateixa. Se'm va plantar al davant i em clavà una mirada interrogadora. Com està d'anatomia topogràfica? Vol dir que sap on apuntar? No ja per martiritzar-me, sinó per eliminar-me, que és la pedra de toc d'aquesta entrevista. No sé anatomia de cap mena, fora del coneixement senzill de la figura. La idea és anar de cara al cor i deixar que la naturalesa faci el seu curs. Jo en tinc el cor, si no és indiscreció. Al costat esquerre, com tothom. No, com tothom, el tinc entre els dos pulmons, justament damunt del diafragma. A vostè li falten els coneixements indispensables. M'havia fet el propòsit de tenir paciència, perquè, pobre home, prou tribulació devia passar. Eren unes reflexions que em feia aleshores desconeixedor del caràcter de la meva víctima. I de passada, que se'm permeti una consideració que pot ser útil a molts. Quan es vol matar algú, convé conèixer-li el caràcter i les sortides abans d'embolicar-se. Tant de bo que jo hagués tingut en compte això. I els veïns estan disposats a no deixar-se replegar per sorpresa. Fan comentaris, exposen teories, procuren veure-la venir. El principal, el Consell té una especial importància per la presència d'un prestigiós futuròleg. Concentrat i responsable, seriós, acarat amb el sondeig del futur immediat, l'home fa una llarga estona que es passeja d'un cap a l'altre del replà, sense dir res a ningú. De cop, es para, convulsionant el Consell, i diagnostica... Ja ho tinc. Aquesta escala és d'aquelles que s'esquerda. L'imprevist mor aquí. La notícia recorre amb una esgarrifança a tots els pisos. Cadascú adopta l'aire de fer el farcell i iniciar la fuga, però l'anunci ha vingut massa tard.
Amb un espeteig amagaire la casa es parteix i es disgrega convertint-se en una immensa croqueta de veïns. No us mogueu, no us mogueu. Oh, com no...